Hi ha molta gent? No, ahir en la cascada no, però està baixant una bona colla. Ahir, sí. Vinga. Au, adéu. Està baixant una bona colla. Està baixant una bona colla. Ahir en la cascada. Vinga, va, que això... Aneu així ara en la filmació. Vale, va, ¿és l'Antena 3 o...? Al YouTube. YouTube, en quin puesto? El meu canal Quin és? és el canal de Pepino. Pepino, això quin és? Això sóc jo. Pepino, què més? Això sóc jo. Pepino Àngel CN. Ah, Richard, recorda-vos, Pepino Àngel... CM, no? CN. 100.n. 100, 100? Eh? 100, 100? 100.n. No. Pepino Àngel C.n. S, N. SN. No, C. C De Castelló. ¿Qué es de Castelló? C de Castelló. Ah, C de Castelló Sí. i la N. I la N. Sí. Bueno, a Que veure, així deu. si m'ho recordem del nom. Vinga, adeu. Adéu. Perdó, papa. Vale ahí. Vale ahí. Buenas. Hola, què hi ha? ¿Qué tal? Mira, aquest gos igual que el Maxi. De ruta. Eh? Hay que portarse. Li agrada l'aulla, eh? Sí, sí. Sí? Lo único que ahí... És barraquer, no? És un gos barraquer. No, me vas trobar en un camp. Ah, te'l vas trobar? Sí, no sé si te mare qui era, no sé què és. No, eh? Passa que està un poquet gelat, eh? Sí, ara sí. Té fred, té fred. Vinga. El sonet, no sé què. Ara, molt bé, vinga, adéu. Ja fa no submergible, no? No. De banyar se'n va fer la mà. És que no fa, Bueno, sé que hi ha el tanque, eh?